El règim climàtic que tenim en aquestes illes i que ha estat accentuat aquest darrer estiu, aquests darrers mesos, doncs òbviament també fa que el recurs hídric entès en la seva totalitat sigui un recurs que en determinades ocasions se pugui doncs veure perjudicat. El pacte de l'aigua va ser protagonista de la primera trobada de presidents insulars de les illes i avui el govern ha anunciat que invertirà 20 milions d'euros per reduir les pèrdues de les xarxes municipals de distribució d'aigua potable. Tenim moltes fuites d'aigua a la xarxa urbana, aigua potable, que l'estem perdent. I l'estem perdent per manca d'eficiència d'algunes xarxes que tenim. La mitjana de fuites a les Illes Balears és del 27%. Tot i que alguns municipis poden arribar fins al 60% de pèrdues, els consells insulars seran els encarregats de distribuir aquesta partida als municipis. Se mos transferirà la partida corresponent i a partir d'aquí, com dic, la conveniarem amb els diferents ajuntaments a través d'aquesta convocatòria que gestionarem els consells conforme a la nostra dinàmica habitual. D'altra banda, també s'ha acordat iniciar el traspàs de competències d'ordenació territorial al litoral. Si bé els consells insulars ja són els responsables del litoral en urbà, ara també ho seran del sòl rústic i això permetrà, per exemple, que l'Agència de Disciplina Urbanística en pugui controlar l'ordenació.